Benvinguts a Ro Ràpid, ressenyes ràpides, parlo amb pressa. Avui, 3 jocs de ciència-ficció que potser no coneixes. Comencem amb Sentience, de Dead Hayes, on jugues un androide modular i s'intent que tot just ha pres consciència en un món que l'ignora. Va amb piles de daus de 6, amb mecàniques per representar la pèrdua de control i l'estrès a l'hora d'explotar les emocions acabades d'adquirir i sistemes de pirateig i programari implantats. Seguim amb Code Warriors, de Craig Campbell. Tron es troba amb Ralph el Destructor, que es troba amb Mad Max, on jugues un programa informàtic amb un sistema col·lapsant amb 3 modes de dificultat per triar. Fàcil, postapocalíptic, difícil, decadent i irremeiable, amb un final inevitable. Va, com no podia ser d'una altra manera, amb piles de daus de 8. El director de joc no tira mai i el mal provoca errors de programació. I acabem amb Spaceship Zero, de Torren Atkinson i Warren Banks. Es tracta d'un dau de 100 amb una premissa brutal. La primera nau espacial amb capacitat supralumínica col·lapsa l'univers en el seu vol inaugural, provocant un nou univers pulp basat en la ciència-ficció dels anys 50. La tripulació d'aquesta nau haurà d'explorar aquest univers 2.0, curull d'homes batraci, noies esclaves, aliens capgrossos, robots i pistoles làser. Fins aquí la ressenya.